valors i esport tothom hi guanya. El Consell entén l'esport com una eina de formació i les competicions formen part d'aquest procés d'aprenentatge. El fet de gestionar les victòries, les derrotes, les responsabilitats i els valors formen part d'aquest camí. Un camí que entenem que és complex, però també que és elemental i molt gratificant alhora. Podem treballar situacions que es desprenen del dia a dia de qualsevol dels nostres esportistes. Relació d'un esport d'equip, d'un esport individual, de satisfacció personal i d'esperit de superació. Les competicions del CEP són les més practicades entre els esportistes que formen part del col·lectiu del CEP. Es tracta d'un sistema esportiu estructurat per lligues regulars de divendres a dissabte i d'esports de contrincant d'octubre a juny. Totes les modalitats tenen la figura del tutor de joc, figura clau en la formació esportiva dels nens i el desenvolupament dels partits. Al final, el que genera aquest sistema de competició són hàbits i valors essencials de continu desenvolupament dels nostres esportistes. Aquesta categoria respon a totes aquelles activitats que es desenvolupen en un moment concret de la temporada. El format d'aquestes activitats gira entorn del treball de valors, sota l'eslògan "Amb valors sempre guanyem". Es realitzen parlaments de compromís dels esportistes, dels participants, dels entrenadors i famílies. També es lliuren medalles entre els equips i sempre abans de la finalització de l'encontre, per tal que entenguin que la feina ben feta està per sobre del resultat. Les lligues recreatives són una competició regular on la puntuació dels partits no es valora dins d'una classificació, sinó el que fem és que introduir que aquests participants puguin realitzar partits de competició de forma quinzenal. Aquests partits estan tutoritzats, és a dir, arbitrats, pels mateixos formadors o entrenadors de l'equip local. En aquests partits és molt important el paper que desenvoluparan tant les famílies com els acompanyants per intentar educar de forma positiva mitjançant la pràctica esportiva. Esports d'equip, esports de contrincant, esports individuals, un total de 37 modalitats esportives diferents, més de 40.000 nens i nenes participen regularment a les competicions del CEP aquí a la nostra ciutat. Aquests nens aprenen a gestionar de manera natural les seves actuacions positives i negatives a les seves competicions habituals. Però què passa? No sempre depèn d'ells. És per això que tenim la figura del comitè ètic. El comitè ètic està format per membres de la junta directiva, per tècnics esportius, per tutors de joc i per representants de les nostres escoles. I gràcies al semàfor de valors poden avaluar el resultat de cada un dels partits. És evident que en qualsevol enfrontament esportiu els protagonistes sempre són els esportistes, però no hem d'oblidar que els pares, les mares, els entrenadors i els delegats també juguen un paper molt important. És per això que des del Consell hem creat el concepte de semàfor de valors. Com? Doncs a través de la visió objectiva del tutor de joc, que és el que avalua el grau de civisme esportiu de la competició i dels equips i de les entitats. Què és el que fem? Doncs fem una classificació paral·lela a la classificació de competició, una classificació per punts, avaluant aquest civisme esportiu d'aquests equips, i al final de temporada es mira aquesta classificació i es premia a les millors entitats, als millors equips, el seu joc net. I ho fem amb un guardó que nosaltres anomenem Compte fins a 3, i es fa aquest reconeixement públic valorant i fomentant aquest respecte de les entitats. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona aposta per un model de competició on no es barregin els resultats de l'esforç dels nens i nenes durant la setmana i el dia dels partits i o competicions amb les actituds i comportaments d'agents externs com poden ser pares, mares, acompanyants o algun dels entrenadors o delegats. Per això, que les nostres classificacions, per un costat, es valora el resultat d'aquestes competicions i de l'esforç dels nens i nenes, i per altra, es premia o es recondueix conductes antiesportives dels acompanyants i altres participants d'aquestes activitats.